biològiques, que el títol és d'aquest document que estava allà a l'entrada i que es diu Pinzellada sobre l'evolució molecular i adaptació. La presentació de la Montserrat Aguadé pels membres de la secció de Ciències i Tecnologia, que no la coneixen directament, doncs la farà en Joan Jofre. Tens la paraula. Bones tardes. Bé, el senyor president m'ha demanat que fes aquesta presentació just 5 minuts abans de començar la nostra sessió. Per tant, espero que si no sóc prou precís em perdonareu. La Montserrat Aguadé va estudiar Biologia a la Universitat de Barcelona i malgrat a formar part de la promoció número 13 es va sobreposar aquest fet i després s'ha convertit en una brillant genetista. Un cop acabada la carrera va fer el doctorat amb el doctor Prevosti sobre biologia de poblacions de drosòfila, on va estudiar aspectes enzimàtics i la seva relació amb caràcters quantitatius. Acabada la tesi, va anar a fer una estada postdoctoral a la Universitat de Harvard, on va començar a treballar amb el tema que actualment l'ocupa, que més o menys es basa en la comparació de seqüències d'àcids nucleics per estudiar la seva inferència sobre canvis evolutius, que suposo que una mica és el que ens parlarà avui. En tornar als Estats Units, es va incorporar com a professora a la Universitat de al Departament de Genètica de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, de la que avui és catedràtica, i va començar el seu grup de recerca en el que estudien el tema que he dit abans. Té nombroses publicacions amb revistes de molt prestigi això ha fet que doncs, hagi ocupat alguns càrrecs d'importància en el món de la genètica, com per exemple ha estat presidenta de la Societat Espanyola de Genètica i també ha estat presidenta de la Society for Molecular Biology and Evolution. A més, ha tingut alguns premis, entre ells la distinció investigadora de la Generalitat, que com recordaran eren unes distincions que la Generalitat donava molt poques i era per substituir la part de docència perquè es poguessin dedicar directament a la investigació, i també ha estat Premi Nacional de la Societat Espanyola de Genètica. O sigui que em sembla que amb aquest bagatge tots estem d'acord en que és una digna representant de la genètica a Barcelona i a més una excel·lent substituta del doctor Prevosti, que havia estat membre d'aquesta casa. Jo me'n vaig a baix perquè si no... Vull començar agraint la confiança que els membres de la secció de Ciències Biològiques i el resta dels membres de l'Institut depositar-ho en el seu moment amb mi perquè hi entrés a formar part. Vull agrair a totes les persones que ho han fet possible al llarg dels anys, en especial a la meva família, que estan aquí presents, per entendre'm i per recolzar tant els meus estudis com la meva feina, tot i que això els ha privat en moltes ocasions de la meva atenció i de la meva companyia. Vull agrair també a tots els membres que han format i formen part del grup de recerca genètica molecular evolutiva que vaig iniciar a la dècada dels 80, perquè són ells els que han fet possible tots els avenços científics que hem assolit conjuntament. I acabaré aquests agraïments incloent-hi els col·laboradors que hem tingut i especialment els investigadors que en acollir-me en diferents moments en el seu grup de recerca possibilitaren el meu inici i progrés com a investigadora. Avui us parlaré d'evolució molecular, que és el camp en el que he treballat durant la major part de la meva trajectòria investigadora i que ha format una bona part de la meva docència universitària, sobretot en cursos de doctorat, màster i postgrau, però també de llicenciatura i grau. He estructurat la meva presentació en quatre apartats i unes consideracions finals. En el primer apartat, que he anomenat genètica i evolució, faré alguns comentaris sobre la relació entre aquestes disciplines. La genètica ha jugat un paper capdalt en els estudis evolutius, en referir-se a l'evolució a canvis en les característiques dels organismes al llarg de les generacions, el que comporta, per tant, que aquestes característiques han de tenir un component heretable. Tot i que Mendel i Darwin foren coetanis i publicaren els seus grans treballs sobre l'herència i sobre el paper de la selecció natural en l'evolució,
en el mateix període del segle XIX, passà cert temps fins que els estudis evolutius es beneficiaren del coneixement genètic. Vull fer destacar tres aspectes importants en relació a l'evolució. El primer fa referència, com hem dit, que la variació heretable constitueix el substrat del canvi evolutiu. És a dir, no es pot donar canvi evolutiu si la variació que observem en un caràcter no té un component heretable. El segon fa referència a que els mecanismes de canvi evolutiu operen al nivell poblacional, és a dir, en una o les diverses poblacions que integren una espècie. El tercer ens diu, ens recorda que, malgrat això, els canvis que s'acumulen al llarg del temps en la informació genètica i donen lloc, o sigui, quan tenim espècies, formen espècies diferents, donen lloc a les diferències que hi observem. La genètica ha tingut un paper cabdal en els estudis evolutius i en el segle XX s'han donat descobertes molt importants que en els aspectes moleculars van ser seguits de, inclouen des d'establir-se que el DNA és el material hereditari fins a entendre com es regula l'expressió gènica tant a procariotes com a eucariotes, entre moltes altres. Aquests avenços en el coneixement genètic van ser seguits de prop per la genètica evolutiva, que a partir de la dècada dels 60 va incloure les molècules, primer les proteïnes i després els àcids nucleics, com a objecte d'estudi. Naixer d'aquesta manera l'evolució molecular, que pretén entendre com evolucionen els gens i els genomes, així com els productes de la seva expressió. L'avenç en aquest camp inclou l'anàlisi de la variació molecular als nivells intra- i interespecífic i el desenvolupament teòric necessari per entendre els resultats d'aquestes anàlisis. Inclou també el desenvolupament d'eines analítiques que permeten inferir canvis evolutius a partir de la comparació de seqüències. Passaré a fer alguns comentaris sobre, en el segon apartat, sobre la relació entre avenç científic i desenvolupament tecnològic en el context de l'evolució molecular. En aquest camp s'ha produït i continua produint-se una retroacció molt important entre els investigadors interessats en contrastar hipòtesis evolutives mitjançant la generació de nous consums de dades a través de la experimentació i els investigadors interessats en el coneixement i desenvolupament teòric. A més, en aquest camp, com en altres camps científics, el desenvolupament tecnològic ha precedit sovint el poder accedir a nous nivells d'informació. En el bressol de l'evolució molecular, precisament, es pot destacar la importància que tingué el desenvolupament de la tècnica de seqüenciació de proteïnes en permetre seqüenciar una mateixa proteïna a diverses espècies, i també el de la tècnica d'electroforesi que possibilità la seva aplicació a estudiar la variació proteica al nivell poblacional. La comparació de la seqüència d'una proteïna entre diverses espècies permet estimar la seva divergència, o nombre de substitucions aminoacídiques acumulades per residu aminoacídic des de la separació de les espècies comparades. Com es mostra amb aquesta imatge, pel fibrinopèptid, hemoglobines i citocroms, es detectà una relació lineal entre la divergència genètica per cada proteïna i... No funciona això. Bueno, podeu veure l'eix de les 6, la divergència genètica per cada proteïna, a l'eix de les 6, el temps de divergència de les espècies comparades. Relació concordant en què la taxa de substitució aminoacídica fos constant per cada proteïna, tot i poder diferir entre proteïnes. Aquestes observacions conduïren Zucker, Candel i Pauling a proposar la hipòtesi del rellotge molecular, hipòtesi que manté que les proteïnes poden ser utilitzades com a rellotges per adaptar esdeveniments del passat en acumular substitucions a una taxa constant. Altrament, l'aplicació de la tècnica de l'electroforesi a proteïnes enzimàtiques revela nivells importants de variació al nivell poblacional, resultats que generaran preguntes sobre com la selecció natural que té un cos podia mantenir els nombrosos polimorfismes observats. Les dades empíriques sobre divergència i polimorfisme que, resultants dels estudis d'aquest primer període donaran lloc a avenços teòrics molt importants
sobre el paper de l'atzar, que anomenem deriva genètica, en genètica evolutiva, i de la selecció natural en l'evolució de les molècules. Entre els avenços teòrics d'aquest període es pot destacar per una banda la teoria neutralista de l'evolució molecular proposada per Kimura, que manté que la majoria de les mutacions que s'agreguen a les poblacions i donen lloc, per tant, al polimorfisme i les que es fixen al llarg de l'evolució donant lloc a la divergència entre espècies són selectivament neutres. És a dir, són mutacions que no afecten la probabilitat de sobreviure i reproduir-se o eficàcia biològica dels seus portadors. Per altra banda, entre els diversos treballs sobre models selectius d'aquest període, es pot destacar per les seves repercussions posteriors el treball de Maine Smith i Hay sobre el que ells anomenaren efecte autostopista. És a dir, com una mutació avantatjosa, quan incrementa la freqüència en el seu camí cap a la fixació, afecta el destí de les variants neutres al seu entorn. I tornaré sobre això més endavant. A l'inici dels anys 80 es donà un punt d'inflexió en el camp de l'evolució molecular, en poder-se detectar i analitzar per primera vegada la variació present a les seqüències de DNA dels individus d'una població o de diverses poblacions. A vegades, detectar aquesta variació nucleotídica en una part de la regió estudiada per comparació dels patrons de tall de diversos enzims de restricció o bé a tota la regió estudiada per les tècniques recentment desenvolupades de seqüenciació d'àcids nucleics. Entre aquests, els primers estudis de variació nucleotídica es poden destacar els estudis realitzats en poblacions naturals de Drosophila melanogaster. Ja fos, com s'indica aquí, amb gens que, com el gen ADH, codifiquen proteïnes enzimàtiques, el polimorfisme de les quals havia estat prèviament estudiat per electroforesi i que s'havien considerat que eren polimorfismes adaptatius. Ja fos en regions de baixa recombinació, perquè d'acord amb l'efecte autostopista, aquestes regions eren candidates a presentar nivells molt reduïts de variació. L'esforç inicial s'extengué a altres parts del genoma i a altres espècies. Entre els gens objectes d'estudi en aquest període, destaquen els gens que eren considerats candidats a que la seva variació hagués estat modelada per la selecció positiva o adaptativa per estar implicats en processos biològics com la resposta a canvis biòtics i abiòtics i també per estar implicats en diferents aspectes de la reproducció sexual. La dècada dels 80 destaca tanmateix per un fort desenvolupament teòric, que inclogué, entre altres, el de la teoria de la coalescència, teoria que considera seqüències d'una mostra d'individus d'una població i la genealogia d'aquestes seqüències. Aquest desenvolupament teòric inclou també l'aplicació d'aquesta nova teoria a models selectius per mostrar com la selecció positiva, tant equilibradora com direccional, i també la selecció negativa, afecten els nivells i patrons de variació neutra presents a les poblacions. En aquest període es desenvoluparen també diversos tests de la teoria neutralista de l'evolució molecular, alguns d'ells basats en la proporcionalitat esperada sota el model neutre estàndard entre nivells de polimorfisme i divergència, com el test HKA de Hudson, Kreiman i Awadé, altres basats en l'espectre esperat de freqüències dels polimorfismes, com el test de Datagina. La publicació a l'inici del segle XXI dels genomes de Drosophila melanogaster i d'Homo sapiens constituí un nou punt d'inflexió en els estudis d'evolució molecular i marcà el començament del que es va anomenar era postgenòmica. La disponibilitat d'aquests genomes, junt amb el desenvolupament de tècniques experimentals d'alt rendiment i el desenvolupament teòric, analític i bioinformàtic corresponents, possibilitaren estudiar la variació en múltiples de regions del genoma i després a tot el genoma, i propiciaren la coexistència de les estratègies que hem esmentat abans de gens i regions candidates amb les de rastreig genòmic, és a dir, anàlisi a tot el genoma o a múltiples regions del genoma, per tal de detectar canvis adaptatius recents en la història de les poblacions estudiades. Més endavant, la disponibilitat de genomes de diverses espècies possibilità detectar canvis acumulats en els diversos llinatges i, tanmateix, redescobrir el paper dels canvis estructurals en l'evolució dels genomes. Passaré al tercer apartat, que ha anomenat polimorfisme i divergència nucleotídics,
i en el que intentaré o em centraré en explicar com la comparació de seqüències de DNA d'individus d'una mateixa espècie o de diverses espècies permet fer inferències sobre el passat evolutiu de les poblacions i espècies estudiades i, per tant, sobre canvis adaptatius i canvis demogràfics ocorreguts en aquest passat. En aquesta presentació, avui, em centraré en els quatre subapartats que versen sobre polimorfisme. Abans de continuar, esmentar que el destí d'una mutació quan sorgeix depèn de si afecta o no a l'eficàcia biològica dels seus portadors i, en cas d'afectar-la, de si l'afecta positiva o negativament. En principi, podem afirmar que el destí de les mutacions neutres està regit per la deriva genètica, per l'atzar, que pot conduir-les o bé a la seva pèrdua o bé a la seva fixació, en tant que les mutacions deletèries són conduïdes per la selecció purificadora a la seva pèrdua. En el cas de les mutacions avantatjoses, el seu destí, segons els models deterministes, és la fixació, quan són conduïdes per la selecció direccional, i el seu manteniment, com a polimorfismes equilibrats, si ho són per la selecció equilibradora. Si estem interessats en el canvi evolutiu, estem interessats en aquelles mutacions que perduren al llarg del temps, el que jo a vegades anomeno mutacions exitoses, que inclourien tant les mutacions neutres com les mutacions avantatjoses. I únicament aquestes darreres serien el substrat dels canvis adaptatius i, per tant, de les noves adaptacions. Aquí està, en aquests esquemes intenta representar la trajectòria en el temps de mutacions avantatjoses, exitoses, a l'esquerra, aquí en aquesta gràfica, conduïdes a la seva fixació per la selecció direccional i a la dreta, conduïdes per la selecció equilibradora a la seva freqüència d'equilibri. Passaré a comentar les empremtes que deixen els diferents tipus de selecció sobre la variació a les seqüències de DNA dels individus d'una població o de diverses poblacions. I hem de referir-nos un altre cop a l'efecte autoscopista abans esmentat. En aquests esquemes vaig intentar representar en el seu moment a l'efecte autoscopista, també anomenat arrossegament selectiu i també escombrar selectiu. A l'esquerra, amb una molècula que no es dona recombinació, i a la dreta, en el cas alternatiu. Començaré en el cas en què la mutació avantatjosa s'hagi donat amb una molècula que no presenti recombinació. En aquesta part superior s'intenta representar una mostra de seqüències d'una població de grandària constant que assolí per les variants neutres, l'equilibri anomenat deriva mutació, és a dir, l'equilibri entre l'entrada de variació per mutació a la població i la pèrdua de variació per deriva genètica. Es representen diverses posicions polimòrfiques en vertical, aquí, o sigui, això seria una posició polimòrfica, i amb els punts blaus es representa la variant derivada en cada posició. En un moment determinat es dona una mutació avantatjosa en una d'aquestes molècules, i en no haver recombinació en aquesta molècula, quan aquesta molècula incrementa la freqüència, incrementa la freqüència de tota la molècula, de l'haplotip. I, per tant, incrementa la freqüència tant de la mutació avantatjosa com de totes les variants neutres que es trobaven en aquesta molècula inicialment. I quan arriba a la fixació la mutació avantatjosa, també ho fan la resta de variants presents a la molècula. I aquest és el final d'aquest procés. Per tant, fixeu-vos que l'empremta que deixa aquest arrossegament selectiu és que en aquesta molècula, en aquest moment, no hi ha variació, i d'aquí el nom d'escombrada selectiva, també. I el que hem de destacar és que aquesta és una empremta localitzada, perquè afecta la variació en aquesta molècula, per exemple, en el DNA mitocondrial, però no afecta la variació a la resta dels cromosomes de l'espècie. Per altra banda, és una empremta que s'erosiona amb el temps. Per què? Perquè a partir d'aquest moment torna a començar a acumular-se variació neutra per mutació, i torna a entrar al joc del guany i pèrdua de variació fins que amb el temps tornem a estar en l'equilibri de mutació. I per tant ja no hi hagi cap empremta. En el cas de que la mutació avantatjosa es doni en una molècula amb recombinació, el procés es diferencia perquè quan la mutació avantatjosa està incrementant de freqüència, la recombinació pot trencar l'associació entre la mutació avantatjosa i la resta de variants neutres presents en aquella molècula. Per tant, també tindrem una empremta de ballada de variació, de manca de variació, però ara únicament amb una part de la molècula i no a la resta d'aquesta molècula ni a les altres molècules. La magnitud d'aquesta, veurem una vall de variació.
I la magnitud d'aquesta empremta dependrà, o sigui, serà tan més gran quan major sigui l'avantatge selectiu que havia conferit la mutació avantatjosa i menor sigui la taxa de recombinació. Per tant, aquí vull indicar que la detectabilitat de les empremtes que deixa la selecció adaptativa, o sigui, els canvis adaptatius recents, depèn de la magnitud, com hem vist aquí dalt, però també depèn, perquè s'erosiona l'empremta, del temps transcorregut des que la mutació avantatjosa incrementa la freqüència. L'arrossegament selectiu o escombrada selectiva pot ser incomplet o incomplet, com serien aquestes dues situacions. És a dir, quan la mutació estigués en el seu camí cap a la fixació dirigida per la selecció direccional o quan dirigida per la selecció equilibradora hagués assolit recentment la seva freqüència d'equilibri. En ambdós casos ens trobaríem amb aquest punt del procés que jo he descrit abans, en el sentit que ara tindríem en la mostra de seqüències dos subconjunts de seqüències i únicament un dels subconjunts, els que porta la mutació avantatjosa, presentaria l'empremta que hem indicat abans, és a dir, la manca de variació. A tota la molècula, si no hi ha recombinació, hi ha una part de la molècula si hi ha recombinació. Afegiré que la selecció equilibradora pot deixar un altre tipus d'empremta. És a dir, aquí hem estat parlant de la selecció equilibradora quan acaba d'arribar, de conduir a la mutació avantatjosa a la freqüència d'equilibri. Però si la selecció equilibradora ha operat durant molt de temps mantenint les dues variants al·lèliques, sí, ho podem veure en el cas de no recombinació. És a dir, els dos subconjunts de molècules que teníem ara evolucionaran independentment i, per tant, independentment aniran acumulant variació neutra. Això que comportarà que amb el transcurs del temps, quan estem, o sigui, això hagi passat molt de temps, aquests dos subconjunts s'hauran diferenciat genèticament. I, per tant, això seria amb una molècula sense recombinació, a tota la molècula hi haurà diferenciació genètica, però si hi ha recombinació, aquesta empremta novament estarà localitzada en una part de la molècula. I això és el que veiem aquí a la dreta, en la regió ADH de Drosòfila melanogàster, en què s'està indicant la diferenciació genètica entre els dos al·lels electroforètics i es veu, es detecta un pic de diferenciació genètica entre aquests dos al·lels precisament al voltant del canvi no sinònim subjacent a les dues variants electroforètiques. Passaré a comentar un darrer tipus d'empremta de la selecció adaptativa, que és quan la selecció actua diferencialment a dues poblacions, és a dir, quan hi ha selecció local. Per entendre-ho, em referiré primer a com les poblacions aïllades geogràficament, en acumular-se el temps de separació geogràfica, van acumulant independentment tant variació neutra com variança avantatjosa, és a dir, evolucionen independentment. Per tant, les dues poblacions aniran incrementant amb el temps de la seva separació la diferenciació genètica entre les mateixes, majoritàriament per acumulació de variació neutra, però també en algunes posicions per mutacions avantatjoses sotmeses a la selecció local. La migració d'individus entre poblacions aïllades diferenciades, és a dir, poblacions que faci temps que estan aïllades geogràficament i, per tant, que presentin un cert grau de diferenciació genètica, tendirà a erosionar aquesta diferenciació, excepte a les posicions afectades, a les dianes de la selecció local i zones properes. Perquè aquí la selecció local està mantenint una variant en una població i l'altra població està mantenint una altra variant. I per tant, fixeu-vos que l'empremta en aquest cas, quan es dona recombinació o la selecció local està actuant en gens o regions del genoma que presenten recombinació, serà també uns pics de diferenciació al voltant de les dianes de la selecció local. He comentat al començament d'aquest apartat que no únicament els canvis adaptatius, sinó que també els canvis demogràfics deixen una empremta amb la variació de les seqüències de DNA. I per tant que podem també, mirant les seqüències actuals, girar-se endarrere i detectar alguns esdeveniments, canvis demogràfics en el seu passat. Entre aquests canvis demogràfics podem esmentar l'estructuració poblacional, com acabo d'esmentar, degut a l'aïllament de les poblacions, però també els canvis de grandària poblacional. Com ja he comentat, parlant de la selecció local o per facilitar la comprensió de l'empremta deixada per la selecció local, l'aïllament de les poblacions condueix a una diferenciació genètica entre les poblacions que incrementa el transcurs del temps i que majoritàriament és deguda a variants neutres, que s'acumulen diferencialment, però també algunes variants avantatjoses.
En el cas de dels canvis de grandària poblacional, i faré referència únicament a un exemple que seria d'una expansió poblacional, indicaré primer que en l'equilibri de la mutació que abans he esmentat, la variació neutra, perquè estem parlant d'un equilibri en què no estem en absència de selecció, per tant, per la variabilitat neutra, la variació neutra és funció tant de la grandària de la població com de la taxa de mutació. Per tant, crec que es pot entendre fàcilment que si una població ha sofert un increment de freqüència recentment, presenti un dèficit de variació respecte al que li correspondria a la seva nova grandària, perquè tindrà la variació que tenia la població petita encara, i amb el temps sí que anirà acumulant variació i assolirà el nivell de variació que li correspon a la nova grandària. Esmentar que l'empremta que deixen els canvis demogràfics és una empremta generalitzada a tot el genoma, la qual cosa no vol dir que sigui una empremta idèntica. I podria semblar, de la versió simplificada que he donat tant de les empremtes dels canvis adaptatius com dels canvis demogràfics, que seria molt fàcil o és molt fàcil destriar els canvis adaptatius dels canvis demogràfics per l'empremta localitzada dels primers respecte a l'empremta generalitzada dels segons. He de dir que inclús avui en dia continua sent una tasca difícil destriar els canvis adaptatius per les situacions més complexes que es donen en els casos reals. Passaré al tercer subapartat de relació de variabilitat nucleotídica i caràcters poligènics. I de fet començaré parlant de la detectibilitat de l'empremta de la selecció natural a què he fet referència abans, i ara afirmaré que aquesta detectabilitat pot diferir entre caràcters. Això és degut a que la selecció natural sabem que actua a nivell de fenotip d'un caràcter determinat, i per tant es tindrà que tindre en compte si la variació d'aquest caràcter té una base genètica, o sigui, és deguda a un sol gen o és deguda a múltiples gens. I en el cas de ser deguda a múltiples gens, és a dir, que tingui un caràcter poligènic, si hi ha un gen d'efecte major i la resta d'efecte menor, o si tots són d'efecte menor. Per tant, si tornem a recordar que l'avantatge selectiu conferit per una mutació avantatjosa, que sorgi per mutació, afecta directament la magnitud de l'empremta, podem entendre que, i per tant, si afecta la magnitud, afecta la detectabilitat, podem entendre que la detectabilitat diferencial entre caràcters hagi resultat en que la majoria de canvis adaptatius detectats per l'aproximació, ja sigui de gens o regions candidates, o per l'aproximació de rastreig genòmic, sigui en gens que tenen una base que el caràcter té una base monogènica, regida per la seva variació per un sol caràcter, o bé agents d'efecte major d'un caràcter poligènic. De tota manera, en un treball relativament recent en què s'ha efectuat un anàlisi correlacional entre les freqüències al·lèliques de polimorfismes al llarg del genoma i els valors de diverses característiques ambientals amb múltiples parelles de poblacions, ha detectat canvis subtils però concordants entre parelles de poblacions, en les freqüències, de polimorfismes d'alguns gens, en parelles de poblacions que es troben a la mateixa àrea geogràfica però que es diferencien per algun caràcter ambiental, com podria ser, per exemple, el component principal de la dieta. Per tant, aquests canvis subtils, els gens que presenten aquests canvis subtils però concordants entre diversos gens, han esdevingut candidats a formar part del caràcter adaptatiu cap a aquest component principal de la dieta, per exemple. Altrament, indicar que s'està desenvolupant models evolutius més complexes, tenint en compte dos o més gens i en diferents tipus d'efectes i interaccions entre aquests gens, per tal de poder establir quines són les empremtes que deixen sobre la variació dels gens amb un efecte menor sobre un caràcter, perquè aleshores això permetrà desenvolupar estadístics de contrast per poder detectar-los. Acabaré aquest apartat de variació nucleotídica i adaptació fent referència al polimorfisme cromosòmic per inversions. Les inversions cromosòmiques, com sabeu, són canvis estructurals que alteren l'ordre dels gens sense en principi afectar el seu nombre i que tenen un efecte supressor de la recombinació quan es troben en heterocigosi. Em centraré en comentar l'efecte que tenen
les inversions sobre la variabilitat nucleotídica a les regions invertides i també en com l'anàlisi d'aquesta variació al llarg de la regió invertida junt amb la caracterització dels punts de trencament de les inversions ens pot apropar a entendre què fa adaptatives, en alguns casos, de polimorfismes adaptatius a les inversions. El polimorfisme cromosòmic per a inversions ha estat extensament estudiat a Drosòfila i altres diptes per poder ser detectat citològicament, com es mostra aquí, pel cromosoma X de Drosòfila subobscura, perquè aquests organismes presenten cromosomes politènics en alguns dels seus òrgans. En quant al seu caràcter adaptatiu, el major suport prové de l'observació en espècies com Drosòfila melanogàster i Drosòfila subobscura de clines latitudinals paral·leles en diversos continents de les freqüències d'algunes inversions i també amb l'observació en altres espècies com Drosòfila pseudoscura de variació estacional en les freqüències d'algunes inversions. El destí d'una inversió quan sorgeix és igual que per qualsevol altra mutació, depèn de com, si afecta o no a l'eficàcia biològica i de si l'afecta positivament. En el cas de polimorfismes cromosòmics equilibrats, mantinguts per la selecció equilibradora, sabem que la inversió a l'inici tenia un efecte positiu sobre l'eficàcia biològica dels seus portadors i també ho manté durant, mentre es manté el polimorfisme, és a dir, en aquesta fase quan ja ha assolit la freqüència d'equilibri. Aquest avantatge selectiu que té una inversió pot ser degut al seu contingut genètic, més específicament a les variants al·lèliques presents amb una fracció dels seus gens. Però també pot ser degut al mateix canvi estructural, perquè podria provocar un canvi d'expressió, per exemple, d'un gen proper a un punt de trencament o provocar-ne la duplicació. Per tant, la comparació de la variació nucleotídica entre ordenacions, cromosomes invertits i cromosomes no invertits, i la caracterització dels punts de trencament ens pot apropar a entendre què fa adaptatives a les inversions. La presència de cromosomes o individus, amb cromosomes invertits i no invertits en una població provoca una estructuració genètica en la regió afectada per la inversió, degut a que l'efecte supressor de la recombinació fa que els dos subconjunts de cromosomes de seqüències evolucionen independentment i, per tant, es vagin diferenciant en transcorre el temps. Se sap, però, que hi ha cert intercanvi genètic entre cromosomes invertits i no invertits quan es troben en heterozigosi, degut tant a conversió gènica com a dobles entrecreuments. Se sap també que l'intercanvi genètic incrementa, això seria el fragment invertit, i que això seria l'intercanvi genètic incrementa en allunyar-se dels punts de trencament de les inversions, tot i que aquest increment depèn de la grandària de la inversió, tant més gran com més gran és la inversió. Per tant, en una inversió de certa grandària, l'intercanvi genètic incrementa en allunyar-se dels punts de trencament i, per tant, la diferenciació genètica disminueix en aquest sentit. Aquí us mostro dos estudis de variació en múltiples regions al llarg de dues inversions, la inversió O3 i la inversió O2 de Drosòfila subobscura, que, com indico aquí, ens permet establir el patró de diferenciació genètica al llarg de la inversió. I fixeu-vos que únicament en el cas de la variació dels resultats obtinguts en la inversió A2, aquí es representa la diferenciació genètica estimada pel paràmetre FST i aquí la distància al punt de trencament més proper, únicament en el cas d'aquesta inversió s'observa que la diferenciació genètica decau en allunyar-se als punts de trencament. Aquesta inversió és de major grandària que aquesta altra. Per tant, es pot veure l'efecte de la grandària de la inversió en aquest cas. Per altra banda, si com hem dit, les variants al·lèliques en un subconjunt de gens dins de la inversió és el que li pot conferir el seu avantatge selectiu, estem interessats en detectar aquestes dianes de la selecció. Òbviament, això únicament és possible en cas que hi hagi cert intercanvi genètic entre cromosomes invertits i no invertits. Altrament, el fragment invertit evoluciona com un bloc, per tant, no podem fraccionar-lo i detectar dianes individuals. Però també, i per tant, fixeu-vos que l'empremta que esperem, si hi ha cert intercanvi genètic entre les dues ordenacions, és, igual que hem vist entre poblacions allà geogràficament, o hem vist entre els dos al·lels mantinguts per selecció equilibradora al locus ADH,
seria major diferenciació genètica al voltant de les dianes de la selecció. En aquest cas, hem d'afegir en referència al rerefons en què es troba. Si estan molt a prop dels punts de trencament, hi haurà major diferenciació genètica. Per tant, costarà més veure aquests pics que si estem a la part central de les inversions. Entre els primers estudis a nivell genòmic adreçant aquesta qüestió, comentaré l'anàlisi que es va fer de la variació al llarg de la inversió 2LA del mosquit Anopheles gambii en individus dels dos extrems d'una clina latitudinal per la freqüència d'aquesta inversió, d'un extrem i de l'altre, que eren, a més, homocigòtics per cromosoma invertit i cromosoma no invertit, respectivament. Aquesta és una inversió gran, que inclou uns 1.300 gens, i es van poder identificar els gens que es trobaven a les regions més diferenciades al llarg d'aquesta inversió. I ara aquests gens, o en aquell moment, aquests gens van esdevindre candidats a constituir la base genètica de l'adaptació del caràcter adaptatiu de la inversió 2LA. Per altra banda, hem dit que també el canvi estructural podia conferir un avantatge selectiu a la inversió i per això és indispensable caracteritzar els punts de trencament. Aquesta caracterització ens dona informació sobre el mecanisme d'origen de la inversió, però també ens pot donar informació sobre possibles efectes funcionals del canvi estructural mateix. En quant a mecanismes d'origen de les inversions cromosòmiques, se'n coneixen dos. El primer es dona per recombinació ectòpica entre elements transponibles a una certa distància en el cromosoma que en generen la inversió. El segon es dona per trencaments desplaçats de les dues cadenes de DNA, un trencament aquí i un trencament aquí, en cada punt d'inversió, i la reparació posterior dels fragments de cadena senzilla generats durant el procés. Què comporta això? Comporta que aquest fragment, la reparació d'aquest fragment, fa que en el cromosoma invertit s'hagi duplicat aquest fragment. Tinguem dues còpies del fragment que ha estat reparat en el cromosoma invertit envers una sola còpia en el cromosoma invertit. I això és el que crec que es veu fàcilment amb aquest esquema en què vam caracteritzar el punt de trencament de la inversió E9 de Drosòfila subobscura. Aquí està el cromosoma no invertit i veiem aquest fragment que hem pintat en blau en el punt proximal de la inversió en el cromosoma no invertit. En canvi, està present tant al punt proximal com al punt distal en el cromosoma invertit. Fixeu-vos que això ha donat lloc a la duplicació parcial o completa d'alguns gens. Per tant, ara anem a aquest altre aspecte, és a dir, de com la caracterització dels punts de trencament i regions adjacents ens pot donar informació sobre possibles efectes funcionals del canvi estructural i, per tant, sobre possibles efectes sobre l'eficàcia biològica de les inversions considerades. El primer punt, destacaré que en els estudis fets a Drosòfila melanogaster, la caracterització del punt de trencament de diverses inversions en aquesta espècie, s'ha observat que la majoria de punts de trencament d'aquestes inversions es troben en regions intergèniques. Això què vol dir? Que si el canvi estructural, o sigui, el trencament, el reordenar aquesta regió ha tingut un efecte sobre l'eficàcia biològica de la inversió, té que ser un efecte sobre la regulació d'un gen proper al punt de trencament. I no pas un canvi amb la proteïna codificada. Per altra banda, hem dit que un dels mecanismes d'origen genera duplicacions i que pot donar lloc a la duplicació total o parcial d'un o més gens, perquè algunes d'aquestes duplicacions s'ha observat que són grans i que poden contenir diversos gens. Per tant, fixeu-vos que aquesta duplicació total o parcial d'un o diversos gens fa pensar en possibles efectes de dosi i també en la possibilitat de generar zones codificadores quimèriques. I per tant, tot això ens fa pensar que en alguns casos el canvi estructural pugui haver tingut un efecte positiu sobre l'eficàcia biològica dels portadors de la inversió. I per tant, ens estem apropant, encara que lentament, a entendre què fa adaptatives a les inversions que es mantenen com a polimorfismes equilibrats. En el darrer apartat comentaré un dels quatre exemples que trobareu en la versió escrita que han revelat el que jo he anomenat evolució adaptativa en acció.
Parlaré de l'evolució de la coloració críptica, l'exemple que he triat és sobre l'evolució de la coloració críptica en rosegadors i més específicament comentaré un parell de treballs que s'han fet sobre el ratolí cérvol. El ratolí cérvol es troba a la major part de Nord-Amèrica, incloent una zona extensa de dunes, representada aquí, de l'estat de Nebraska. Són dunes d'origen relativament recent, fa entre 8.000 i 15.000 anys, i el que és important és que en aquest sòl sorrenc clar, els ratolins cérvols són de pelatge clar, en tant que la resta de l'àrea, que el sòl és més fosc, són de pelatge fosc. Aquesta relació entre el color del pelatge dels ratolins i el color del rerefons en el que habiten fa pensar en què s'ha donat, o sigui que la coloració críptica ha evolucionat en els ratolins que ocuparen el nou hàbitat per incrementar la seva eficàcia biològica. I per tant ens està posant de manifest que hi ha hagut un canvi adaptatiu recent. És obvi que si estem parlant del color del pelatge, els gens que estan implicats amb la pigmentació del pelatge són gens candidats per estar al darrere d'aquesta adaptació, entre els quals es troben els gens de la via de síntesi dels pigments melànics, eumelanina i feomelanina. L'encreuament de soques del ratolí cérvol de pelatge clar i de pelatge fosc va posar de manifest que en aquesta espècie, a l'igual que s'havia observat a l'espècie model Mus musculus, la variació en el color del pelatge està associada a la variació en el gen agutí, que és un dels gens d'aquesta via. També, de manera similar, també en experiments realitzats en el ratolí cérvol han mostrat que, igual que Mus musculus, els individus de color clar presenten una sobreexpressió del gen agutí que dona lloc a un increment de la banda de pigmentació del pigment clar amb feomelanina a cada pèl. I, per tant, són responsables, com si, del fenotip aquest. En el primer estudi, aquests autors van seqüenciar diferents fragments al llarg del gen agutí. I aquí s'observa, és una imatge, més ben dit, van observar-ho en dues poblacions, en dues bandes d'un dels límits de la zona de dunes. I aquí s'observa la variació detectada, és un resum de la variació detectada en els al·lels que donen pelatge clar envers els al·lels de pelatge fosc. I es pot veure que estan diferenciats en diferents posicions, aquí es marca amb una delació que està fixada, però fixeu-vos que aquí es pot apreciar fàcilment, visualment, que hi ha bastanta diferenciació entre els dos subconjunts. Altrament, l'anàlisi per diverses tècniques de mètodes de màxima versemblança, un dels resultats dels quals està manifestat aquí, detectaren l'empremta de l'acció recent de la selecció positiva o adaptativa únicament en el subconjunt d'al·lels de pelatge clar. Per tant, s'estan posant de manifest allò que hem parlat abans, que els canvis adaptatius recents deixen una empremta, ara la deixen únicament amb els que han sofert l'arrossegament selectiu, l'escombrada selectiva. Hem d'afegir que el fenotip fosc clar és, de fet, un caràcter complex, perquè no únicament, com es mostra en la imatge d'aquí a la dreta, no únicament afecta el color del pelatge dorsal, que és el que s'havia estudiat majoritàriament, sinó del pelatge ventral, del límit dorsi ventral i d'aquesta ratlla present a la cua. Per tant, aquests autors, en el segon treball, van poder anar una mica més enllà perquè, per una banda, van estudiar la variació en les dues poblacions mostrejades per tots aquests trets i alhora van seqüenciar una regió d'unes 200 quilobases, no únicament fragments, que inclou tot el gen agutí i totes les seves zones reguladores, a més de seqüenciar, per altres motius, altres regions del genoma. Si centrem en la variació que van trobar al gen agutí, van detectar que cadascun dels trets estava associat amb un conjunt específic de polimorfisme del gen agutí. I per altra banda, quan van aplicar els mètodes genètico-poblacionals, els mètodes de màxima versemblança, van detectar senyals clares i independents de selecció en cada un d'aquests subconjunts. Per tant, fixeu-vos que aquests resultats, per una banda, s'indiquen que el color del pelatge en els ratolins cérvols de Sandhills és un caràcter complex, no únicament a nivell fenotípic, sinó ara també, pot dir, a nivell genètic, perquè tenim diferents mòduls que estan afectant o controlant la variació en diferents trets. I per altra banda, l'haver detectat empremtes independents en els diferents subconjunts, ens està indicant que cada component, cada mòdul d'aquests, afecta independentment l'eficàcia biològica dels ratolins de pelatge clar. Per tant, fixeu-vos que, per cloure aquest apartat, indicar que el gen agutí, en el primer estudi i en general, es considera un gen d'efecte major,
És a dir, que podia tenir una o poques mutacions que afectessin tots els diversos trets, és a dir, amb efectes pleiotròpics, i en canvi ara s'ha pogut fraccionar en diferents mòduls o regions les mutacions a cada una de les quals té un efecte específic en un dels trets d'aquest caràcter complex i també afecta l'eficàcia biològica en els ratolins clars. Passaré a fer un parell de consideracions finals. La primera fa referència que, com hem vist en aquesta presentació, al llarg de les darreres dècades s'ha produït un canvi d'escala i d'aproximació referent a l'objecte d'estudi de la variació nucleotídica als nivells intra- i interespecífic per tal de detectar canvis adaptatius que s'han produït o bé en el passat proper o en el passat llunyà de les poblacions i espècies allunyades. En el nostre recorregut hem vist, per exemple, que s'ha passat d'estudiar el polimorfisme en gens i regions candidates a fer-ho amb múltiples lòcies del genoma i finalment a fer rastrejos genòmics. Per altra banda, s'ha passat d'utilitzar un o pocs estadístics de contrast per fer inferències sobre els mecanismes evolutius implicats en l'evolució de les molècules a utilitzar mètodes més complexes que en alguns casos incorporen la informació aportada per múltiples d'aquests estadístics. La segona consideració fa referència a que en els darrers anys s'ha produït un increment molt important del nombre d'investigadors interessats en utilitzar la variació present a les seqüències de DNA en les poblacions naturals per respondre a preguntes molt diverses. Aquest increment inclou, per una banda, investigadors de les diverses branques de la biologia evolutiva que intenten respondre a preguntes molt diverses, entre elles a com es genera i es manté la biodiversitat i com es pot millorar la seva gestió i conservació. Inclou també investigadors del camp de la biomedicina que es pregunten, entre d'altres, quina és la base genètica o volen esbrinar la base genètica de les diverses malalties i el perquè de la resposta diferent dels humans tant a components de la dieta com a fàrmacs. El camí que hem recorregut en evolució molecular fins ara fa preveure que... jo he estat plantejant una visió molt simplificada com a introductòria de l'evolució molecular i com a partir de la comparació de seqüències podem detectar esdeveniments en el seu passat. Les situacions més complexes que es donaran en el futur molt proper, algunes d'elles ja basades en els avenços en evolució molecular i en biologia evolutiva i altres preguntes que sorgiran dels nous camps, motivaran, com he dit en diversos moments, el desenvolupament de models evolutius més complexes i també d'estadístics i eines analítiques més potents per fer inferències sobre els mecanismes evolutius implicats en l'evolució de les molècules. Per altra banda, possibilitarà segurament l'ampliació dels objectius experimentals per tal de poder passar del genotip al fenotip i també per contrastar experimentalment, quan això sigui possible, l'efecte de les possibles variants adaptatives sobre l'eficàcia biològica dels seus portadors. I ara sí que acabo fent esment que el camí que hem recorregut fa preveure un bon futur pel llarg camí que queda per recórrer per poder resoldre totes les preguntes plantejades i les que es plantejaran per entendre com evolucionen les molècules i els organismes. Moltes gràcies.